ara que Batega ha entrat al carrer, hem fet aquesta exposició que recorda des dels seus inicis tota la trajectòria d'aquest festival que al final forma part de la identitat de la nostra ciutat, de la identitat cultural i de la identitat ciutadana. El Teatre al Carrer és una oportunitat per invitar la gent a venir a Viladecans i per invitar la gent a venir a Can Amat a veure la nostra exposició.